El campus virtual incorpora l'editor Atto. Aquest està present per tot el campus virtual, oferint-nos les opcions d'edició dels textos que incorporem als fòrums, a les descripcions de les activitats o recursos o a les retroaccions de les activitats, entre altres. Entre les seves opcions trobem la d'enllaçar elements que poden ser tant enllaços externs com documents del nostre PC. Anem a veure un exemple. Situats, per exemple, en un recurs etiqueta, escrivim el text que volem compartir amb els estudiants. Després, seleccionem el text on volem incorporar l'enllaç i fem clic sobre la icona Enllaç de la barra d'eines. A la finestra emergent podem incorporar la URL del recurs extern que vulguem enllaçar o navegar pel repositori per enllaçar un document del nostre PC, per exemple. Abans de continuar, però, farem clic al checkbox perquè el recurs que inserim s'obri en una finestra nova. Ara sí, podem inserir el fitxer desitjat i el pengem. Automàticament veuràs com el text seleccionat queda ressaltat. Si el vols editar, només cal que et situïs a sobre i facis clic novament sobre la icona de l'enllaç. Si el vols suprimir, només cal que facis clic sobre la icona Suprimeix l'enllaç.